Aquest carrer ha rebut al llarg del temps diversos noms. En temps de la dictadura s'anomenava Primo de Rivera, actualment Pintor Sorolla, però el seu nom, per el qual el coneguem la gent major d'este poble, és carrer de Felipet. I és així perquè així estava el primitiu taller del primer Felipet fuster d'este poble. I qui millor per a contar-nos-ho que Felip, que és l'últim de la saga de fusters. Bueno, Felip, molt bon dia. Manuel, bon dia. Així estava raonant jo contant un poc el nom del carrer de Felipet, però quasi millor se n'anem cap al teu taller, no hi ha tant de soroll i allí sou content. Val la pena, val la pena. Aprofitant que estem així ara en aquest lloc més tranquil i no tenim el soroll del carrer, doncs a veure unes quantes preguntetes que m'expliques un poc com funcionava el taller, tant en els teus com quan començares més jove amb ton pare, en fi, algunes preguntes perquè també la gent que ho pugui veure agarres idea de què era un taller de fuster, què era una fusteria, des del temps que tu coneixes i que ho has treballat. Per exemple, a quina edat començares tu a treballar així en la fusteria, amb ton pare? Sobre els 12 anys. Sobre els 12 anys. I què feies? Combinava, calfar la cola, granar, me combinava per anar a l'escola també al repàs. Anaves a escola al repàs? Sí, per aprendre a multiplicar, que és el principal. Clar, perquè si els encàrrecs... Mira, parlant d'encàrrecs... Per ubicar la fusta... M'ha fet una llisteta, que jo soc molt preguntador, saps? És molt bé. I així dic, si faig la llista i sou concret, ell me contestarà també concret. Per exemple, una cosa interessant és quin tipus d'encomandes vos feien? A part de finestres i portes i tal, què més, per exemple? Armariaes, rebost, alguna... Fem alacenes, fem tauletes aquestes tauletes de cuina xicotetes, unes que s'obrien, que portaven ventalles també. Sí, les recordo, encara se'n tenia. Solíem fer també cairetes de cuina. I per a tot això, per exemple, Felip, clar, tindríeu que prendre mides, preguntar per eixer al qui el volia, com la volia, de quina classe i tipus de fusta volia. Primer ho dibuixàvem a la nostra manera i després fem una plantilla sobre un cartó i sobre un tableret i així la treballàvem. Està molt bé. O sigui que se feia un projecte i un dibuix, clar, i se faria un pressupost. Bueno, o no? Mai, pressupost no s'han fet mai. Mira, i com s'apanyàveu en el client? Felip, tu arregla-ho, ja està. Mai han demanat pressupost. Antigament no se demana pressupost. Una cosa com ara, eh? Sí, igual. I després també, per exemple, la persona que feia l'encàrrec dia de tal fusta vull, de tal classe de fusta, o confiaven en el fuster i dient el que tu cregues. Normalment no se preguntava de quina qualitat vols la tauleta, Pepica? No. No, i a Felip, al teu gust, se fiaven. Sí, sempre. És molt important. I després ja la fabricació, el poliment, això ja tot això ho duíeu vosaltres. Se feia tot a mà, que no havia problema, no hi havia problema de res. Havia una polimentadora que polimentava en 2 ratos i sense problemes. I després una cosa que te vas a riure perquè l'han raonat a vegades, la data d'entregar-ho. Ho vull per després demà que me convulga el xiquet. I ton pare dia... Tot dia que sí. Tot dia que sí, i després se retrasava. A lo millor no era per quan el xiquet convulgava, era per quan se casara. Sí, però no feien tard mai. No feien tard. Encara que fora les veces, però s'arreglava. I això també que me contaves que era molt interessant, de que en agost paràveu finestres, tot el que fora fusteria. Se parava de tot. I què fèieu, vacances? Per preparar per la vereda de l'arròs, que l'arròs es tenia en els sequers, tenien que fer trutxilles, llauraores, per llaurar l'arròs, rascles... I reparar tot el que... És preparar-ho. Quan venia a la vereda s'acabava tot. S'acabava la fusteria. Sí, hasta que no passava. I nosaltres també tenim algo de terra d'arròs i teníeu també que ocupar el vostre temps. I recordes, per exemple, algun treball de ton pare que tu ja fores major i que donaves compte del que estigueres content, que digueres ha treballat molts anys amb mon pare, però n'hi ha un treball que el recorde, uno o diversos, però uno que... A mi m'encantava quan fem unes portes de carrer d'aixes de mig punt o això tan bo, tan fabulós, això m'encantava a mi. El que passa és que tenia molta mà d'obra, però amb paciència, mon pare ho arreglava i m'ensenya a mi, perquè no tingués garcer a la porta,
tot té el seu. I la fusta també me contares, perquè n'hi ha una història molt bonica que eixirà allí en el llibret, que anàveu i buscàveu fusta bona d'enderrocaments o de cases importants que s'havien venut o el cas concret que me contes de l'hospital, i d'eixes bigues traieu aquestes portes tan precioses, claro. De les finques que s'arribaven en València, les carregadores que diem, d'ahir on se treia la madera més selecta, que era de Movila. Quan la cepillaríeu la oloreta que eixiria davant de la Movila. Però pols també se'n treia. Home, ja. Sabien estar clar, tots els treballs per artístics que siguen embruten també, és el seu valor. I quan d'arribar a l'hospital, que va ser per aquell entonces, estava en contacte en el derribador per les bigues millors quedar-se. I ara una pregunta molt personal, si vols la contestes. Com te sents ara que vas a tancar a la porta del taller? Me sent satisfet també, perquè els meus fills no han volgut seguir. Tenen cada la seva marxa, no han volgut seguir. I jo he aguantat fins que ha pogut. Fins que has pogut. I agarra la cosa conforme. Tu me dius una cosa molt bonica que dius. I tinc un fill també que li diuen Felip. Seguís la tradició, jo he apuntat, seguís la tradició del nom, però de fuster no. Fuster s'acaba en ell. Fuster s'acaba. Doncs molt bé, és important també que quan acaba la seva correguda, el seu treball, i diu que satisfet estic, me dona tristor jubilar-me perquè m'ha fet major, però dins d'això estic content del treball que ha fet. Perquè me dona compte que avui no n'hi ha fusteries antigues, i ne tenien que haver. Sí, perquè n'hi ha feines que no... Ne tenien que haver, perquè n'hi ha coses que... Però tu saps també que avui en dia, com també diguem en el vídeo, tindre una cosa, un objecte, una porta, fet al teu gust, per això val molts diners. Avui en dia tots no se poden permetre aquest luxe. I bueno, sempre recordarem que Sedaví va ser pioner en fusters, i no hi ha més que passejar-se pel poble i pegar una mirada. Això porta l'ha fet Felip, això porta l'ha fet el tio Felip, o aquesta caïra la va fer un pare, i ahí està la caïra, aguantant. Pues, en fi, moltíssimes gràcies per esta conversa, per el teu temps, per el teu taller, per tota la llanda que t'estem donant i el bé que mos estàs tratant. I jo estic molt satisfet de tot això, perquè per mi quasi és un orgull poder contar les coses, perquè si no se passa tot. Moltíssimes gràcies, molt bon dia i ens veiem. Hem fet un recorregut per l'ofici de fuster, ofici que al nostre poble no fa molt de temps era dels més importants. És clar que les modes canvien, igual que passa el temps, passa el de més, però el que sí que tenim clar és que un ofici com el de fuster, tan important al nostre poble, no deu de perdre's mai. Per això en aquesta mostra que hem preparat tenim el desig de poder conservar tot el treball i totes les ferramentes que els nostres fusters han acumulat al llarg dels anys, amb la intenció de que no se perdin. En l'Associació Cultural del Bolinxo hem volgut apropar-nos a part de la nostra història sense massa pretensions tècniques. El que sí que volem és conservar la memòria històrica d'oficis tan importants com és el de fuster.